El Mallorca B s'ha classificat avui a Horabaixa per a la final autonòmica de la Copa Federació. El filial no ha donat cap opció. La penya esportiva Santa Eulària ha guanyat per 1-3. A l'anada, recordeu, ja havia guanyat el filial per 2-0. Enzo ha avançat al Mallorca B al minut 36 amb aquest gol que veus en imatges. Bon dribbling i bona definició. A la segona part, Alberto Fernández i Rodado han rematat dues jugades per banda, per tancar un partit en què el filial mallorquinista ha estat superior. Una combinació entre Claveria i Luna ha permès als eivissencs fer el gol de l'honor. Després de la victòria aconseguida avui a Horabaixa, Eivissa, el Mallorca B ja només pensa en escalar posicions a la Lliga. El equipo ha hecho lo que les pedí, salir a competir, ser valientes, querer balón, darlo todo, vaciarse. Y los futbolistas, pues en ese sentido, darles un 10. Y aunque para este tipo de partidos los entrenadores podemos utilizar a los jugadores que menos minutos tienen en la liga, al final son equipos potentes, será una buena piedra de toque para ver algunos futbolistas que incluso hemos subido del juvenil, y en definitiva hoy hemos corroborado un poco, como bien has dicho, lo que encarrilamos en la ida.